Doncs bé, per tant, ja que és l'hora, comencem. Benvinguts a tothom. La passada sessió ordinària del mes de març va comptar amb 16 punts de l'ordre del dia. Un dels primers blocs que es va tractar va ser l'aprovació relacionada amb la modificació del POM. Les zones afectades per aquesta modificació són els polígons 107 i 108, on es pretén eliminar la situació per ordenació de l'edifici pràcticament acabat situat al carrer Joan Miró 57 i reubicar la superfície d'espai lliure del polígon 107 i 108. Aquesta modificació s'ha plantejat per rectificar un problema d'aquesta zona amb les presentacions de llicències per primera ocupació. Un edifici en construcció que està pràcticament acabat i que, en fi, per motius que no venen al cas, doncs de moment no ens ho han presentat, però si ens presenten la sol·licitud de llicència de primera ocupació, doncs tindrem un problema. Jo abans, amb alguna cosa, jo veig en principi favorable perquè és un desajust i que s'ha de donar resposta. Si el promotor encara no ha demanat la llicència de primera ocupació, doncs bueno, la pot demanar en qualsevol moment i quan abans estigui aprovat això, doncs millor. En definitiva, malgrat s'hagi perdut aquell corredor mig verd doncs, que et preveia el POM, doncs la solució també la trobem adient, tal com hem dit, i votarem a favor. En tot cas, també ens afegim, volem saber aquella, la urbanització del carrer, a compte de qui va. Només és això que no surt explicat enlloc on no ho hem sabut veure. Un cop aclarit, portem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, moltes gràcies. 14 vots a favor, 3 abstencions. Molt bé, gràcies. Una altra de les zones afectades és l'Avinguda Europa, on hi ha una finalitat d'urbanitzar-lo i millorar la modificació d'aquesta zona. També es vol facilitar la circulació entre l'Avinguda Europa amb l'estació de ferrocarril. Però dintre d'aquestes modificacions, la que més controvèrsia ha tingut és la modificació del POM de Cardedeu referent a l'ús religiós. El que es pretén és crear una zona d'ús religiós que incorpori les activitats de relació religiosa per regular millor l'afluència considerable d'usuaris i assimilar la regulació de l'ús religiós de la majoria de plans d'ordenació urbanística municipal, com per exemple la guia de referència per l'elaboració de les normes urbanístiques del POM. Sociocultural, d'acord amb el POM, el tenim reconegut en el 100% de les parcel·les urbanes de Cardedeu, tret dels polígons industrials i puntualment potser algun altre lloc, doncs, bueno, no ens va portar a replantejar-se doncs, si aquesta situació era la més idònia o caldria doncs, veure si aquest ús tindria que estar regulat més específicament. Amb la qual cosa no hi havia necessitat canviar aquesta destinació, en tot cas respon a una voluntat política de l'equip de govern, no l'esport, una obligació legal de canviar-ho, perquè si no altres ajuntaments ho estarien fent i si no vaig jo errat penso que som dels primers que ho estem, som capdavanters amb aquest tema, vull dir, podríem ser probablement capdavanters amb altra cosa i no amb aquesta segregació. Senyor Carles Guinart. Bé, nosaltres estem radicalment en contra d'aquesta proposta, ja ho vam dir a l'estiu quan es va iniciar. Estem radicalment en contra i no entrarem, per tant, en disquisicions si és millor l'extraradi A, l'extraradi B o l'extraradi C. No entrarem en això perquè pensem que això, us demanem que retireu sencera la proposta, que retornem a l'estadi anterior on el nostre, teníem el POM on permetíem aquesta utilització cultural i religiosa a qualsevol lloc del poble. Pensem que no hem de segregar a cap religió. I més en aquest cas, quan està claríssim, i el mateix regidor ho ha reconegut, que tot va començar quan la religió musulmana va demanar canviar-se de locals. Nosaltres, òbviament, hi votarem en contra, i tant de bo que fos fàcil de convèncer de retirar aquest punt, que ens sembla prou vergonyós. El dia 28 de juny de l'any passat, ja es va començar a fer aquesta moratòria i en aquell moment l'alcaldessa va comentar doncs, que havien estat parlant amb especialistes de l'autònoma i tot plegat i que els semblava que era la millor opció que podíem fer és una moratòria, no? Per poder regular tot això o al millor esquivar algun tipus de conflicte. És curiós perquè justament nosaltres hi hem parlat amb especialistes i curiosament de l'autònoma i penjant d'aquí doncs, també amb un company d'aquí Cardedeu que fa poc hi viu que a més és especialista en relacions religioses
I curiosament doncs ens comentava que era just el contrari, no? que potser el que convenia primer era doncs un tipus de diàleg i mediació també amb persones enteses amb això i visualitzar també altres experiències o inclús, si més no, anar doncs, amb la cautela que representa doncs, ser molt restrictiu amb aquest factor. No? Bé, no tenim res a dir quan el solar qualificat com a clauer on s'ubica l'església parroquial, evidentment res a dir, però sí que tenim a dir amb el següent, que és on s'ubica la capella de Sant Corneli. La capella de Sant Corneli actualment està qualificada com a sociocultural i passa a ser a tenir clauer, per tant, dotació comunitària. No pensem que ha de continuar tenint aquest ús sociocultural que té ara. Després d'aquest bloc d'ordenança urbanística van venir els punts relacionats amb l'aprovació de preus públics, l'expedient de l'adjudicació directa de la concessió administrativa per construir un nou centre de transformació elèctrica, entre altres. El ple municipal, com sempre, va acabar amb el torn de precs i preguntes. El programa electoral de la gent pel camp, perquè jo en cap moment he citat cap activitat que sigui del centre...